La Serra de Tramuntana de Cloud Atlas pot ser un itinerari per als amants de la pel·lícula protagonitzada per Tom Hanks i Halle Berry el 2012. És una de les idees que tenen els fundadors de Cultures, empresa incubada al Parc Vit, que treballa amb un catàleg d'una quarantena de llibres, pel·lícules i sèries de televisió ambientades a les illes que es podrien convertir en rutes turístiques personalitzades. Cada persona tiene un libro favorito, una película favorita o una serie favorita. Y muchas veces nosotros nos gustaría vivir la historia de los personajes de esa historia, ¿no? Treballen en una plataforma on hi hagi persones que puguin dissenyar una guia basada en una pel·lícula com, per exemple, Lucía y el sexo a Formentera, i que els viatgers la puguin adquirir per viatjar pel seu compte o fins i tot reservar el viatge online. Hay libros que se pasan en la región de Buñola, hay libros que se pasan en la región de Ya. Entonces también es una oportunidad para conocer lo que se ha escrito sobre Mallorca, ¿no? Sobre las Baleares en general. Per aquest projecte han guanyat el Premi Internacional Miró in Cube davant 8 altres projectes de les Balears, Catalunya i la regió francesa d'Occitània. Ni nos lo imaginábamos, ¿no? Estar en la Mobile World Congress participando en un proyecto y ganar. Es increíble, nos ayudará estando en la South Summit también, que es un congreso muy importante para nosotros. No els falten idees. Tenen un catàleg de 40.000 obres ambientades a tot el món. La clau ara serà aconseguir el finançament i els socis per poder tirar endavant aquest projecte.